les empreses són una cosa molt sèria. La majoria són empreses familiars. És normal que una empresa sigui familiar i és una cosa molt sèria perquè ens juguem molt com a societat, perquè les empreses familiars són les que generen la majoria de la riquesa i dels llocs de treball, i a més perquè la família s'hi juga molt, s'hi pot jugar la feina, s'hi pot jugar el patrimoni familiar i moltes coses. Per tant, s'ha de prendre el tema amb serietat. Per l'altre costat, l'humor és molt bo, perquè l'humor desestressa, fa aflorar la humanitat, no? I a més és contagiós. Per tant, és bo els temes serios, tractar-les o aproximar-se amb ells amb un toc d'humor. Els conceptes claus per pensar en les empreses familiars i la seva continuïtat són bàsicament dos. La comunicació, és a dir, parlar del tema, afrontar-lo, que no sempre és fàcil, i la planificació, no posposar per demà el pensar i planificar les coses importants de l'empresa, que es fa sovint, i a més de la família.